Hola, Força Catalunya s'ha integrat en una coalició electoral anomenada Unitat 1 d'Octubre. Aquesta coalició està formada per independentistes que només tenen un objectiu: alliberar Catalunya del jou de l'estat dels espanyols i fer fora la partitocràcia catalana, que realment és l'únic mur que ens frena, que evita que Catalunya sigui un estat lliure, sobirà, independent. Per presentar-nos a les eleccions necessitem una cosa que es diu avals electorals. No vol dir una obligació de vot, simplement significa omplir un paper donant el teu aval perquè aquesta coalició, perquè aquests partits polítics es puguin presentar a les eleccions catalanes. Durant 40 anys de democràcia o de suposada democràcia, la partitocràcia catalana no ha tingut el valor ni ha vist la necessitat, perquè no la tenia, de fer una llei electoral catalana pròpia. Totes les comunitats autònomes espanyoles la tenen, no depenen de Madrid en aquest sentit. Catalunya és l'única comunitat autònoma que encara depèn dels dictats de Madrid. Això potser és un petit exemple per veure com funciona la partitocràcia catalana, com funcionen els grans partits polítics catalans, fins on arriben els seus pensaments i els seus tentacles, i com d'incapaços són de transformar la realitat en favor de la independència i de la sobirania de Catalunya. Com sempre, els fets ens mostren que volen i entenen que han de seguir depenent de Madrid. Unitat 1 d'Octubre s'anirà al Parlament de Catalunya, vol ser el Parlament de Catalunya i gràcies als vostres avals i als vostres vots hi podrà ser per transformar l'autonomia catalana en un estat català lliure sobirà i sobretot també per fer fora aquesta partitocràcia decadent i podrida catalana que ha sigut una vergonya pel nostre país durant dècades i que ara ja només és el mur que ens frena per ser independents.